Comencem? Doncs bueno, bona nit a tothom. Jo com a representant dels espais de Sant Cugat, doncs bueno, tinc l'honor d'introduir aquest acte inaugural de la segona nit de l'art. Aquesta proposta cultural dels galeristes de Sant Cugat va néixer amb una intenció que era la de promocionar l'activitat de les galeries d'una manera diferent i que alhora fos engrescadora per a tothom. I llavors doncs, vam fer un planteig del qual em va sorgir una proposta d'intentar fer més properes les arts plàstiques al públic, a partir d'un criteri més lúdic i de divulgació. Així doncs, es va pensar en oferir una festa de l'art per a tots. Una festa en la que unim les arts plàstiques amb la música i amenitzat amb un bon pica-pica, que vindrà després, animés al màxim de visitants possibles. Això es va fer i vam convertir el repte en una realitat. Avui, amb l'èxit aconseguit l'any passat, podem dir que és una satisfacció per nosaltres començar a ser un referent per a la ciutat i per a tot l'entorn que aglutina el nostre sector. Ara, pròlegs a part, el que desitgem és que això pugui continuar amb l'edició d'avui, una edició en la que volem destacar algunes novetats en relació a la de l'any passat i que esperem que puguin crear el precedent corresponent. La primera novetat és la de la creació d'aquesta figura emblemàtica per a l'ocasió, que com tots ja sabeu és aquesta musa de la nit de l'art. Aquest reconeixement s'ha pensat per homenatjar els personatges, institucions, etc., pels seus mèrits, que pels seus mèrits hagin destacat d'una manera significativa a l'entorn artístic de Sant Cugat. Aquest any l'homenatge, com tots ja sabeu, recau en la senyora Teresa Ferrer, present, que en pocs moments rebrà el nostre reconeixement de mans de Josep Canals i de la Maria Graura. I, això és la primera novetat. La segona seria que aquest any s'han fet unes copes que veieu aquí sobre, que són les copes commemoratives per aquesta nit i que esperem que puguin servir tant per anar fent la ruta que proposem al programa, tant de record als que el vulgui, i per un altre costat per col·laborar amb un aspecte més de reciclatge de materials, si no anar tirant tant de temes de vasos de plàstic com el que l'any passat també. Per a poder cobrir mínimament les despeses de fabricació, s'ha pensat en demanar la col·laboració voluntària d'€1 per copa, esperant que en properes edicions es pugui patrocinar d'una manera diferent. Després les copes són plenes. Una altra novetat, i de caràcter més promocional, és la de realitzar un tant per cent de descompte en l'adquisició de qualsevol obra d'art exposada, per tal d'animar tant el col·leccionisme com la nit concreta d'avui. Aquest descompte avui l'hem fixat amb un 10%, o sigui que animeu-vos. I per últim, creiem que molt important per aquesta i per a futures edicions és la del recolzament i patrocini de l'administració i representats per la Mariana Alfonsa, que s'han brindat a col·laborar d'una manera ben significativa amb la nit d'avui. Res més, donar les gràcies a tots, als artistes, als músics, als galeristes, sponsors i patrocinadors i sobretot al públic assistent que vingui i que disfruteu tots de la nit. Ara cedeixo una miqueta la paraula a en Josep i a la Maria per donar aquest acte de reconeixement. La col·lecció de copes són 8, oi? Vull dir que la gent això lògicament. Com ha dit el nostre president, els espais d'art, i en aquest cas a mi també molt particularment, tenim una gran satisfacció a entregar, amb motiu de la segona nit de l'art, otorguem el guardó de Musa de les Arts a l'artista Teresa Ferrer, en reconeixement a la trajectòria de tota una vida dedicada a l'art i a la pedagogia artística. Sant Cugat, 25 de maig del 2002.
a l'època que vaig començar vaig ser de lluitar molt, perquè les dones estaven discriminades, no sé què no, les dones res, i vaig ser de lluitar molt, oi? A casa tampoc ho entenien. Però és tan maco aquest camí, encara que he lluitat i patit i he sigut pensada moltes vegades, he sigut endavant perquè m'atrau aquest camí i ho vull ensenyar als que m'han seguit. Jo dono gràcies a tots els que han confiat en mi, perquè gràcies a ells he pogut fer aquest camí. Gràcies. I també doncs, el món de la pintura, que també és bastant difícil de seguir, ja sabeu, els que ens hi dediquem, perquè costa, no? A més de la tècnica de mai en saps prou, i lluitar i obrir-te camí de la manera que sigui. Poder viure de l'art és molt, oi? Perquè jo ho puc dir, jo he escut el meu art, no? I això jo estic agraïda i gràcies a tothom que ha confiat en mi. Tant sigui els alumnes, com els editorials, com els que m'han comprat quadros, en fi, gràcies a tothom, molt agraïda, i per molts anys pugueu disfrutar-ho. Queda inaugurada la vista d'art. Oi? No diguis que ens graves. La primera nit de l'art de l'Ariana. Está muy bien. Mireu! A veure, com grava. Calla't, miri. Bona tarda, senyor Josep. Miri, enfoqui'm a la senyora Felisa. Mira, Felisa! L'artista diu que no és fotogènica. Mira, mira!
Fan cursos i ja estic estèril, corp sense corbatir i penjador. És que no saps que avui no cal qui és l'espia. Escarim fort, a la deriva de la memòria. Enguany no dorms sota del llit, nit de rebell. Entre tots dos farem l'amor sobre la taula, estrenya el cos.